Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament de Terrassa serà el primer de tot l'estat espanyol en fer la contractació de forma electrònica. A partir del 15 de gener, totes les empreses que treballin amb l'Ajuntament hauran de presentar les factures d'aquesta manera. Un procés que facilita els tràmits i genera més transparència. Us ho expliquem en uns moments, però abans altres titulars al sumari. Terrassa s'adhereix a l'estratègia de promoció de salut i a la prevenció. L'Ajuntament integrarà els objectius de promoció de la salut a diverses de les seves àrees a través d'una comissió intersectorial. Es celebra la segona jornada Debatem la innovació en l'AITAT. S'hi han presentat ponències sobre la societat digital i el canvi del sistema productiu, sobre innovació i competitivitat i sobre consum col·laboratiu. L'Hospital de Terrassa podria disposar d'una caldera de biomassa a mitjans del 2016. El Consorci Sanitari i el Consell Comarcal han acordat fer un estudi de viabilitat i d'explotació de la instal·lació. Fins a final de temporada hi ha Mooncanon, els diners del qual revertiran en el manteniment de l'estadi olímpic. Són algunes de les condicions que l'Ajuntament ha posat a Xuma Peralta, futur president del Terrassa, per atorgar la concessió d'aquest recinte municipal. Els responsables d'esports volen que s'acabi la crisi institucional al club. L'àrea olímpica tornarà a acollir 3 anys i mig després un partit oficial de la selecció espanyola absoluta de waterpolo. Serà davant Rússia el 9 de desembre, corresponent a la Lliga Mundial. L'Ajuntament de Terrassa posa en marxa tots els passos de la contractació electrònica. Una mesura que aprofundeix en la transparència administrativa i alhora redueix despeses i temps. Per ajudar les empreses en aquest canvi de funcionament, el consistori oferirà formació i assessorament. És una iniciativa pionera a tot l'Estat. L'Ajuntament de Terrassa actualitza l'ordenança municipal d'administració electrònica vigent des del 2008. Actualment la ciutadania pot fer la majoria de processos mitjançant aquesta opció no presencial. Ara el consistori vol fer un pas més en l'àmbit de la contractació i també de la factura electrònica, que serà obligatòria a partir del 15 de gener per a totes aquelles empreses que treballin amb l'Ajuntament. Per aquelles factures que siguin inferiors a 5.000 euros es farà una moratòria fins al 15 de juliol. Paral·lelament es farà formació i assessorament al teixit empresarial sobre el nou sistema. Aquest és un procés que creiem que respon no només a exigències administratives, sinó també a la voluntat de l'equip de govern en ajudar a que el teixit empresarial guanyi en competitivitat. La factura electrònica facilita aquests tràmits. Pel que fa a la contractació electrònica, ara serà obligatòria per a les empreses d'un cert volum. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Terrassa es converteix en el primer de l'Estat espanyol en tenir en marxa tots els passos, des de la presentació de les ofertes fins a l'obertura de sobres. Això, evidentment, a més de millorar la transparència, estalvia molts esforços dins de la pròpia organització, però també a les pròpies empreses, que pràcticament en un certificat digital i l'accés a aquestes plataformes que ja tenim preparades, plataformes digitals, els dona la possibilitat de participar, com dic, a un cop de clic d'un ordinador. El funcionament electrònic permet a l'administració simplificar els processos i estalviar tant en temps com en recursos, així com guanyar transparència i garanties, ja que permet un major i millor seguiment. El canvi en l'ordenança de l'administració electrònica és un dels temes de l'ordre del dia del ple del mes de novembre. A ple d'aquest dijous també s'aprovarà adherir-se a l'estratègia de promoció de salut i la prevenció. Es tracta d'una iniciativa del Ministeri de Sanitat per millorar la salut i el benestar de les diferents àrees dels ajuntaments. I és que vivim més anys, però no necessàriament amb millor qualitat de vida. Terrassa s'adhereix a l'estratègia de promoció de salut i la prevenció. Aquesta estratègia la promociona el Ministeri de Sanitat i la Federació de Municipis Espanyols i té com a objectiu la promoció de la salut i el benestar dins d'un àmbit transversal. El fet que hagi augmentat l'esperança de vida els darrers anys no està directament relacionat amb un increment de la qualitat de vida. Hi ha molts factors que hi influeixen i que no tenen a veure directament amb el sistema sanitari públic. Que visquem més o menys bé també té a veure amb el nivell cultural i econòmic, la contaminació, la mobilitat, l'esport i la seguretat alimentària, per exemple.
L'adhesió a l'estratègia de promoció de la salut i la prevenció és un dels temes del ple municipal d'aquest mes de novembre. Comporta tenir un marc més jurídic recolzat pel ple de l'Ajuntament i que crear aquesta comissió sectorial que dona aquest reforçament de totes les polítiques del nostre municipi, que, com et deia, pel que seria la mobilitat, el medi ambient, l'alimentació saludable, el poder fer generar esport. L'Ajuntament no crearà cap política específica, sinó que integrarà en els objectius de promoció de la salut a diverses de les seves àrees a través d'una comissió intersectorial. La jornada Debatem la innovació ha presentat tres ponències avui en les quals s'ha tornat a parlar de la col·laboració entre administració, universitat i empresa pel que fa a les oportunitats de negoci. La jornada en l'EITAT ha estat organitzada pel mateix centre tecnològic, la UPC, l'Ajuntament i el Parc Científic Orbital 40. Detectar les oportunitats de negoci que ens dona la innovació i saber aprofitar-les. És un dels missatges llançats aquest dijous a la segona edició de la jornada Debatem la innovació, que s'ha celebrat al Centre Tecnològic Leitat. Hi han participat més de 80 persones entre representants del món de l'empresa, la universitat i l'administració pública. S'hi han presentat tres ponències, una sobre la societat digital i el canvi de paradigma en el sistema productiu, una sobre innovació i competitivitat i una altra sobre el consum col·laboratiu. Com ja és habitual en aquest tipus de jornades, s'ha tornat a parlar de la col·laboració entre administració, universitat i empresa. No podem esperar a que els altres ens facin la feina. Ens diu que hem de ser proactius i que hem de guanyar-nos el futur amb el treball, amb la intel·ligència i la visió estratègica d'avui. No podem esquivar la responsabilitat i molts menys en els temps actuals. Hem de ser capaços d'aprofitar el nostre present per transformar d'una vegada per totes la nostra economia en una economia basada en el coneixement i el valor afegit i així guanyar el futur per a les properes generacions. Posar en marxa un procés d'innovació no és lineal, però el que sí que està clar és que requereix voluntat i determinació. I no sempre s'arriba a l'èxit, a vegades es fracassa, però cal deixar d'estigmatitzar el fracàs, com hem fet durant molt de temps, i posar-lo en valor com un procés d'aprenentatge per futures oportunitats. L'emprenedoria és clau en el procés d'innovació. Després de les tres ponències, s'han conegut tres casos pràctics d'empreses que han innovat en el seu sistema productiu. Són SocialCard, de lloguer de vehicles entre particulars, Biowars.com, portal de reserves d'hotel per hores, i B-Brown Surgical, companyia especialitzada en productes quirúrgics. Després de la presentació de cadascú, hi ha hagut un breu col·loqui. La jornada Debatem la innovació ha estat organitzada pel mateix Leitat, la UPC, l'Ajuntament i el Parc Científic Orbital 40. L'Escola de Negocis AUNCET Business School ha acollit aquest dimecres a la tarda el lliurament dels diplomes i premis de la cinquena edició del programa JUST Joves amb Idees. El programa JUST premia els primers finalistes de cada centre amb un viatge a Silicon Valley i l'oportunitat de participar en el premi a nivell nacional. Els tres millors projectes nacionals han rebut una dotació total de 60.000 euros. 30.000 euros al primer, 20.000 per al segon i 10.000 per al tercer. El primer premi se l'ha endut el terrassenc Carlos Maludell, estudiant de l'últim curs d'enginyeria electrònica, amb el treball anomenat Braille Book, un nou sistema de lectura per a invidents. Per la seva banda, el centre Jazz Terrassa, constituït per Orbital 40, Leitat i UNCET, premia el primer finalista amb l'estància a la incubadora acceleradora Càutic 40, durant 9 mesos. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha estat l'encarregat de fer la cloenda de l'acte de lliurament de diplomes i el lliurament del primer premi local de la cinquena edició del programa JUST. El col·lectiu dels iaioflautes a Terrassa ha defensat la llei de la dependència per una qüestió de dignitat. La congelació per al 2015 de la partida dels pressupostos representa la desprotecció de prop de 570.000 nous beneficiaris. Unes 10.000 persones són a Terrassa. La congelació per aquest 2015 de la partida dels pressupostos destinada a la llei de la dependència representa la desprotecció de prop de 570.000 nous beneficiaris, unes 10.000 persones a Terrassa. Així ho denuncia el col·lectiu dels iaioflautes aquest dimecres al vespre en una xerrada amb experts sobre la dependència i davant d'un centenar de persones al Centre Cívic Francesc Macià.
El 2013 ja van haver unes retallades enormes, el 2014 continuen els mateixos pressupostos i pel 2015 han dit que també els pressupostos són els mateixos, tant en la Generalitat com el govern central. Això vol dir que més de quasi 27.000 persones que estan en espera des de fa molt de temps, doncs no entraran tampoc. I això és clar. Són gent també doncs, que estan poc organitzades, no tenen massa força, i per això és el que nosaltres hem pensat, doncs, fer alguna cosa perquè això se pugui parlar i es pugui arreglar d'alguna manera. Els iaioflautes reclamen més places de residència públiques per a la gent gran en una ciutat on no s'ha construït un equipament així des de fa 40 anys. L'acte Sant Pere Nord coincideix amb l'antiga aspiració dels veïns per a la construcció d'una residència d'avis pública, un projecte aprovat sense cap pressupost per a la seva construcció. La llei de la dependència va entrar en vigor a principis del 2007 i des d'aleshores ha patit diverses i freqüents retallades, des del canvi en el barem per a la prestació fins a la rebaixa del 50% en prestacions atorgades. Els iaioflautes convoquen una concentració aquest dijous a la plaça Nova a les 6 de la tarda, abans de la seva participació en el ple municipal. L'Hospital de Terrassa podria tenir una caldera de biomassa. El Consorci Sanitari i el Consell Comarcal han acordat estudiar la viabilitat i explotació d'aquesta instal·lació, que podria estar en funcionament passat l'estiu de 2016. L'acord s'emmarca dins el projecte Boscos del Vallès. El Consorci Sanitari de Terrassa i el Consell Comarcal del Vallès Occidental han acordat estudiar la instal·lació d'una caldera de biomassa a l'edifici de l'hospital. Amb aquesta signatura entre la presidenta del Consell, Pepita Pedraza, i del director gerent del Consorci, Ignasi Riera, s'inicia l'estudi de viabilitat i d'explotació de la instal·lació, que generaria energia calorífica per a la climatització i l'aigua sanitària de l'hospital. La col·laboració s'emmarca en el projecte Bosc del Vallès, que busca gestionar de manera sostenible la superfície forestal de la comarca, contribuir a la prevenció d'incendis i a la creació de nous llocs de treball, entre altres coses. Doncs ens permetria reduir ja no només les emissions de CO2, sinó si posem un bon estudi i ho fem bé, que és la intenció, reduir l'emissió de partícules, i a partir d'aquí, a més, col·laborar amb un projecte, que és el projecte Boscos del Vallès. Que només amb la biomassa que actualment hi ha als boscos de la comarca es podria produir energia per uns 6 hospitals, 6-7 hospitals com aquest, en un any. És conegut per tothom el terme quilòmetre zero, en termes doncs, alimenticis, etc. I jo penso que en el mercat energètic és un concepte que està poc establert, i la signatura que ens porta avui aquí fa palès doncs, que és perfectament viable. L'estudi de viabilitat dirà si l'energia que en resulti és més barata que l'actual, si es redueixen les emissions de CO2 i de partícules a l'atmosfera i si la llenya prové d'uns boscos gestionats de manera sostenible. En paral·lel, s'ha iniciat la redacció del projecte constructiu d'instal·lació i d'alimentació de la futura caldera de biomassa i del marc jurídic d'explotació. La previsió és que aquestes feines prèvies acabin durant el primer semestre de 2015, s'adjudiquin les obres abans d'acabar l'any vinent i passat l'estiu de 2016 la caldera ja podria estar en funcionament. L'AMPA, l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Bisbat d'Ègara, ha organitzat aquest dimecres al vespre una xerrada sobre el menjador ecològic. La trobada tenia l'objectiu d'orientar els pares i mares per tal d'esvair dubtes, tant des de la vessant educativa com des de la nutricional. Sota el títol de Menjador Ecològic a l'Escola, han participat en la xerrada Soledat Onieva, de dietista i nutricionista, Joan Costa, de la cooperativa Més Eficiència Social, de menjadors escolars, i Jordi Folch, de l'Eina Cooperativa d'Educació en el Lleure. Seguim repassant aquesta setmana els diferents guardonats com a terrassens de l'any. Recordem que aquest dissabte es fa la cerimònia de lliurament dels premis al Teatre Principal. Un dels guardonats és Juan Ramón Martínez, reconegut com tot un polifacètic de l'art des de diferents vessants. Teatre, pintura, escultura, pessebrisme... Joan Ramón Martínez ha tocat moltes vessants artístiques al llarg de la seva vida, tot i que no s'hi ha dedicat professionalment, i ha estat precisament això el que l'ha donat a conèixer arreu de la ciutat.
Ara encara seran més els que el coneixeran gràcies al reconeixement de Terrassenc de l'Any, un guardó que rep il·lusionat. Corren uns temps que a vegades diuen que la gent de fora no és ben acollida aquí al nostre poble. Doncs bueno, un senyor que va néixer a Almeria, encara que fa molts anys vaig venir molt petit aquí, doncs que li donguin aquest reconeixement com a Terrassenc de l'Any per una persona, suposo que és doblement emotiva i important, perquè els de la casa són de la casa, no? Però els que som de fora, doncs sembla que encara ens fa més il·lusió. De ben petit va formar part del grup de teatre del Centre Parroquial de la Santa Creu. Assegura que és d'allà d'on li ve la seva inquietud per les arts plàstiques. Destaca la seva dedicació durant 18 anys a l'agrupació de pessebristes de Terrassa, però diu que si ha de triar d'entre tot el que ha fet, ell se sent escultor. Sempre dic que hi ha persones que neixen per servir a l'art o a la cultura popular i persones que serveixen de l'art o de la cultura popular. Jo crec que jo sóc un servidor de l'art, jo serveixo a l'art i per tant doncs puc estar amb l'escultura o si em necessiten en un altre lloc, doncs si la meva ajuda és bo per ells, també és bon per mi. En Joan Ramon Martínez afirma que ha gaudit de tot el que ha fet i que el secret per fer-ho no és un altre que treure'n el màxim profit en el moment. Gaudir les coses s'han de gaudir en el moment. No es pot gaudir de coses passades, viure de coses passades o gaudir del que serà, perquè la prova està. A mi no se'm passava mai pel cap que pogués ser un dia el Terrassenc de l'Any, però ni se'm passava, i arribar. Vol dir que doncs s'ha de gaudir les coses quan arriben. Fer coses pensant en el que disfrutaràs quan arribi no sé què, sembla que és una pèrdua de temps. Només té paraules d'agraïment per totes aquelles persones que han confiat en ell al llarg de la seva trajectòria artística i assegura que el seu únic repte és continuar ajudant tothom que li demani. Jo el vaig trobar i vaig dir, bueno, li donaré... Òmnium Cultural de Terrassa ha presentat les bases dels Premis Literaris de la Nit del Misteri 2015. En aquest sentit, destaca el Premi Ferran Canyameres de novel·la d'intriga, el més antic del país del seu gènere i amb la dotació més alta, malgrat haver-la hagut de rebaixar els darrers anys. L'edició número 24 del Ferran Canyameres admetrà originals fins al 30 de març de l'any que ve en el Premi de Novel·la i fins al 30 d'abril en la resta de categories. Des de l'any 1996, Òmnium Cultural Terrassa, amb la col·laboració de l'Ajuntament, convoca aquest premi en homenatge a l'escriptor terrassenc, molt vinculat al món de la literatura juvenil i de gènere policíac. El guanyador s'endurà un premi de 5.500 euros. El veredicte es donarà a conèixer a la festa de la Nit del Misteri a la Nova Gescava el 25 de juny de l'any vinent. Altres premis literaris de la Nit del Misteri són el de narracions curtes Ferran Canyameres, el Premi Maria Rovira de narracions curtes per a alumnes d'ensenyament secundari i postobligatori, el Premi Montserrat Uller de narracions curtes per a alumnes de cicle superior de primària i el Premi de Poesia Enric Gall. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa surt demà al carrer. El magazín, conduït per Mariona Tomàs, s'instal·larà de 9 a 12 del matí a l'interior del Mercat de la Independència, on s'explicarà de primera mà com funciona aquest espai històric, aprofitant que el divendres és un dels dies de màxima activitat. Els protagonistes seran els paradistes i els clients. Hi haurà connexions en directe amb diferents espais i concursos en els que es regalaran productes del mercat. A més, com cada divendres, també hi haurà la tertúlia política amb representants a l'Ajuntament. El Submarí ja va sortir el mes passat a la Llar de l'Ancianitat i just abans de Nadal visitarà també el Mercat del Triomf. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva de la mà de Joan Gutiérrez. Un dia més ens torna a parlar de la situació del Terrassa Futbol Club i el seu futur. Bona nit. L'Ajuntament ha aclarit postures en les reunions mantingudes amb el Terrassa Futbol Club. Ha conegut de primera mà el projecte de Xuma Peralta, que haurà de pagar un cànon per l'ús de l'estadi olímpic si es fa càrrec del club. També s'ha fet una reunió amb els directius del Futbol Base Terrassa, que hauran de signar un conveni amb la Societat Anònima Esportiva. Xuma Peralta ja coneix de primera mà les condicions que ha imposat l'Ajuntament si s'acaba fent amb la gestió del Terrassa Futbol Club. L'empresari navarrès s'ha reunit amb els responsables d'esports municipals, que li han deixat ben clar que la concessió de l'estadi olímpic serà fins a final de temporada i que haurà de pagar un cànon, uns diners que s'invertiran dins de la instal·lació municipal. No és que l'Ajuntament tingui
cap interès en agafar diners. Nosaltres, en aquest sentit, i en defensa dels interessos de la ciutat, el que vam dir que marcarien un cànon que no seria, seria un cànon que després invertirien en millores de l'estadi. Peralta ha iniciat una auditoria per descartar qualsevol deute de la Societat Anònima Esportiva abans de fer-se amb les regnes del club. I també ha detallat a l'Ajuntament els acords amb el màxim accionista, Jesús Fernández. El consistori veu amb bons ulls el projecte i la plantilla es manté a l'expectativa. Bé, una valoració positiva en el sentit que el va explicar el seu projecte esportiu, una mica l'organigrama també que pensava, i sobretot un esperit de fer un projecte de ciutat. Lo que hay un poquito de, se puede decir, de inquietud, ¿no? Inquietud de qué va a pasar, quién va a entrar, quién no va a entrar, qué va a suceder, va a venir alguien nuevo. Por eso un poquito de inquietud, pero la verdad es que el equipo está trabajando muy bien, está muy en su sitio, el equipo va a hablar en el campo y a partir de ahí quien tenga que tomar decisiones ya la harán. De moment, la plantilla no ha cobrat la nòmina, tot i que hi ha el compromís de pagar-la a finals d'aquesta setmana. L'Ajuntament ja ha deixat clar a Jesús Fernández que ha de ser ell, i no el Futbol Base Terrassa, qui ha d'assumir el pagament de la primera plantilla després dels endarreriments de l'última mensualitat. És un dels temes tractats en la reunió que els responsables municipals han mantingut també amb els directius de l'àrea formativa del club. L'Ajuntament s'ha prestat a fer de mediador per redactar el conveni que ha de regular les relacions entre les dues entitats. Jo crec que finalment va ser una reunió profitosa en el sentit que es van aclarir determinades partides que no estaven clares i que jo crec que havia faltat una manca de diàleg, que ahir tots al damunt d'una taula doncs es van clarificar. Realment es va posar de manifest un primer element, que el Terrassa Futbol Club no havia desviat cap tipus de fons; un segon element, que el Futbol Base ja havia fet per aquesta temporada una aportació que pràcticament és la que li correspondria; i un tercer element, aquest conveni que ha de regular per aquesta temporada les relacions, que ens ven oferir des de l'Ajuntament a fer una proposta en dues parts. Públicament, el Futbol Base Terrassa ja ha donat el seu suport al projecte paral·lel al de Peralta, el de l'empresari Jordi Cuesta. L'Ajuntament ja ha suggerit a totes dues parts que s'asseguin per remar en una mateixa direcció pel bé del club i de la ciutat. No deixem el Terrassa ni tampoc el seu Futbol Base, perquè precisament aquest dimecres a la tarda una delegació nord-americana de l'empresa ISL Futbol a visitar l'Estadi Olímpic. Aquesta empresa, amb seu a Barcelona, realitza campus de futbol als Estats Units per formar una selecció dels millors nois i noies generats benjamí a l'edat infantil. La selecció Barcelona All-Stars, formada per 75 futbolistes, ha disputat tot un seguit de partits amistosos amb nois de l'escola del Futbol Base del Club Agarenc, amb la implicació de jugadors de la primera plantilla del Terrassa. A més dels partits, aquests joves han conegut les instal·lacions agarenques, la història de l'entitat i el funcionament de la seva escola de futbol. Aquest grup d'infants nord-americans s'estaran tota una setmana a Barcelona, convivint entre l'activitat futbolística i les visites culturals. I una persona que ha estat durant molts anys vinculada al Terrassa, Miquel Olmó, s'ha acomiadat aquesta tarda de la seva etapa al Centre d'Esports Sabadell. L'entrenador garenc va ser destituït el passat diumenge, després que l'equip arlequinat perdés a Santander i tornés a ocupar llocs de descens. Dilluns, el Sabadell va presentar Àlex García com el seu substitut. En el seu comiat, Olmo ha desitjat sort al Sabadell i lamenta que no hagi pogut comptar en jugadors determinants en les darreres jornades per poder redreçar el rumb de l'equip. Quizás si hubiera podido disfrutar más de ti, Juanjo, de Longas o de Raúl Tamudo, quizás no estaría ahora aquí hablando frente a vosotros y despidiéndome. Marcho amb molta tristesa, és veritat. La tristesa de qui no podrà tornar-se a vestir de curt i dirigir un magnífic grup de jugadors. Ho patiré com un seguidor més, com un seguidor anònim que ho veu des de fora. Li desitjo tot el bé del món a Àlex García, perquè, a més de ser amic, és un grandíssim entrenador. El Centre Parroquial Sant Cristóbal va tancar la temporada 2013-2014 amb superàvit i redueix el pròxim pressupost un 17%. Són algunes de les xifres que s'han donat a conèixer en la darrera assemblea del Club Agarenc. El president, el senyor Miguel Ángel Moreno.
El centre parroquial Sant Cristòbal va celebrar dissabte l'assemblea ordinària i extraordinària a l'Institut Montperdut. El club va fer balanç esportiu de la passada temporada, va presentar els comptes amb els que tanca el present exercici i també va informar del pressupost per a la propera temporada. Per segon any consecutiu, l'entitat no té pèrdues i presenta un simbòlic superàvit de 355 euros. Globalment, el Sant Cristòbal ha reduït el seu endeutament, ja que ha pogut fer front puntualment als crèdits que té. L'aportació de 6.000 euros que va fer la directiva ha estat clau a l'hora de presentar aquests números. El pressupost per aquesta temporada, de 195.000 euros, és sensiblement inferior al de l'exercici 2013-2014, concretament un 17% menys. Això s'explica sobretot per la reducció de les despeses de la primera plantilla al baixar la segona catalana. La previsió del Sant Cristòbal és tancar l'actual exercici amb un superàvit de prop de 1.400 euros. A nivell esportiu, la Junta Directiva Parroquial va assenyalar com a prioritat la recuperació de la categoria per part del primer equip. També vol mantenir el nivell dels seus equips de base i continuar apostant pel pàdel, una secció que guanya adeptes. L'àrea olímpica tornarà a acollir un partit de waterpolo de seleccions absolutes després de 3 anys i mig. La piscina del Club Natació Terrassa serà la seu de l'Espanya-Rússia de la World League masculina, que significarà el debut a casa dels de Gavi Hernández en aquesta competició. El partit es disputarà el 9 de desembre a les 8 del vespre. La selecció russa arriba a aquest enfrontament havent superat Alemanya en la primera jornada, mentre que l'equip espanyol mirarà de sumar la victòria per seguir lluitant al grup B. L'últim cop que es va veure un partit de seleccions a les instal·lacions agrenques va ser el juny del 2011. Són aquestes imatges que poden veure. Va ser un partit de classificació per l'europeu d'Eindhoven entre Espanya i Macedònia i amb Rafa Aguilar com a seleccionador de l'equip. El dimecres vinent, 3 de desembre, s'ha previst una roda de premsa per presentar aquest partit amb l'objectiu que les graderies de l'àrea olímpica presentin una molt bona imatge. Recordem que els jugadors del Club Natació Terrassa, Iñaki Aguilar i Rubén de Lera, habituals en les darreres convocatòries, tenen molts números de ser-hi en aquesta llista. Doncs no deixem l'àmbit de la selecció espanyola de waterpolo, però parlem de l'equip juvenil femení, perquè tres jugadores del Club Natació Terrassa, Anna Roldán, Sandra Domena i Paula Leitón, han estat convocades per la Federació Espanyola de Natació per participar en un estatge a Holanda. La concentració tindrà lloc la setmana vinent, de l'1 al 4 de desembre, a les instal·lacions del CAR de Sant Cugat. La Natació Terrassa és el club amb més representants en una llista formada per 17 jugadores. Recordem que Domena, Leitón i Roldán ja van participar el mes passat en una concentració amb la selecció espanyola juvenil a Itàlia, emmarcat en el Programa Nacional de Tecnificació Esportiva. Doncs Laura, 9 de desembre, queda't amb aquesta cita perquè molt poques vegades podem veure un partit d'aquestes característiques, de seleccions, internacional, oficial, a l'àrea olímpica. Ja hem dit que farà una roda de premsa per una miqueta fer una crida. I demà, evidentment, que t'aportaré tot el més important que ens porta un cap de setmana plujós, diuen. Veurem si no afecta i a les activitats de l'àrea lliure esportives que puguin haver-hi, evidentment. A veure què tal el temps. Estarem pendents. Parlem demà. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Adéu. Doncs fins aquí l'informatiu nit d'aquest dijous 27 de novembre. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i a través del Facebook, Twitter i el YouTube. Gràcies per acompanyar-nos una nit més. Us hi esperem demà.